La ruta Reus 1900 ja ha acollit centenars de turistes interessats en conèixer el patrimoni modernista de la ciutat, la majoria d'ells de procedència catalana. Aquesta visita guiada permet al visitant descobrir Reus a través de les obres modernistes més emblemàtiques i de personatges vinculats a la seva història, com Domènec i Montaner o Antoni Gaudí. En el marc de l'any Caselles, la proposta de turisme cultural ret homenatge a aquest arquitecte, autor de quasi una cinquantena d'edificacions realitzades al municipi. Aquesta iniciativa, que ja gaudeix d'una gran trajectòria en la nostra ciutat, s'ha fet aquest any per primera vegada de manera teatralitzada.